Us explico, benvingudes a la sessió de Jo.cat que farem amb, doncs, amb la gent de la Fundació .cat i la Universitat. Tindrem com a ponents avui d'entrada la Laia, la coordinadora de gestió de l'ACTIC, que ens farà la introducció també una mica amb aquest projecte que s'engega, aquesta formació. Després escoltarem a la Marta, que és la Marta Paredes, la gestora de projectes de la Fundació .cat, que ens presentarà, doncs, la Fundació .cat en si mateixa i els antecedents d'aquest projecte. I el projecte sí, ens farà la introducció i li passarem el torn a l'Anna Teresa Coll, que és personal científico-tècnic de la Universitat Rovira i Virgili i que ens explicarà doncs, la plataforma de Jo.cat i la formació, doncs, més en concret, no? Finalment, tindrem un torn de preguntes i respostes. Esperem tenir les respostes a les preguntes que ens plantegeu. Les preguntes les podreu anar deixant, si voleu, en el chat o al final, quan obrim el torn de preguntes, si aixequeu la mà, doncs, també us donaríem pas i les podreu fer en obert, no? El que us demanarem ara sí seria... doncs això, tornar a apagar les càmeres perquè deixarem que estiguin en imatge les ponents, sobretot aquelles que parlin i si volen ser-hi també les companyes de suport. Jaume, em faltes tu amb... Si vols parlar tu també, també et deixem un espai, no et preocupis. Doncs bé, les teniu aquí, la Laia, la Marta, l'Anna, jo també sortiré per deixar-los el protagonisme amb elles. Dir-vos que estrenem també per la xarxa .tic l'eina del Big Book Bulletin, que esperem que bé, amb totes les proves fetes i demés, doncs, que ens funcioni perfectament, així que podem teorir-la bé. Llavors, jo li passo... això és com el que passa els poders, li passaré els poders a la Laia, la Laia Muñoz de l'ACTIC, que serà la primera a intervenir. Ara ja pots, Laia. Hola, bon dia a tothom, moltes gràcies per l'assistència i gràcies, Anna, per la presentació. Jo us compartiré pantalla i us presentaré... un segonet, que va una miqueta lent, això. Està pensant... És l'efecte directe, això, Laia. Sí, sí. La prova es va ràpid i funciona. I ara es queda pensant això. Us presentaré l'ACTIC, que és l'acreditació de competències en tecnologies de la informació i de la comunicació. M'escolteu a mi bé, Anna? M'escoltes bé? Perfecte, sentir-te perfecte. Sí, perquè se m'ha quedat penjat l'aplicació i esperem que reaccioni aviat. Bueno. Si vols anar introduint mentre carrega... Sí. Doncs l'ACTIC, com ja el deveu conèixer els que estem en aquesta sessió, és l'acreditació de competències en tecnologies de la informació i de la comunicació, corresponent a ja tres nivells de l'ACTIC, no? El nivell 1 és el nivell bàsic, aquell domini més elemental de les tecnologies de la informació i de la comunicació, el nivell 2, que correspon a aquelles persones que tenen un domini, doncs, més efectiu de les tecnologies de la informació i la comunicació, i el nivell avançat, el nivell 3, que correspon a aquelles persones que tenen com un domini, doncs, més avançat i poden ser capaços d'ajudar a altres persones. Aleshores, continuo sense poder-vos projectar... Sí, bé, si em pots compartir l'enllaç, intento... Bueno, és que ara mateix l'ordinador s'ha aturat. Directament l'ordinador s'ha aturat, a veure, fem una cosa. I com és la cosa, que la manté la imatge. Sí, em veieu, però jo no us veig a vosaltres. Sí, tinc la meva pantalla completament en blanc, però bueno, us ho explicaré sense poder veure la presentació.
Aleshores, l'ACTIC és un projecte que fa 10 anys que funciona, que impulsat pel Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya, i concretament doncs, correspon a, és un certificat oficial que es fa amb una prova, no?, amb un centre col·laborador de la Generalitat. Com ja deveu saber, molts dels membres de la xarxa CONTIC, molts dels centres, són també centres col·laboradors de l'ACTIC. Concretament, en tenim 371 repartits per tot el territori català i concretament tenim un percentatge de centres tant públic com privat, doncs el 50%, no? Correspondria a centres públics i l'altre 50% correspondria a centres privats. Aleshores, pel que fa a les acreditacions de l'ACTIC, m'agradaria també poder parlar de xifres, no?, d'aquests 10 anys de trajectòria de l'ACTIC, del nombre de persones acreditades i nombres de persones que s'han pogut presentar l'acreditació. Aleshores, em continuo escoltant i veient, no?, perquè jo continuo sense poder-nos veure. Perfectament, et sentim. L'únic, si vols això, passar-nos d'alguna manera, ni que sigui externa, l'enllaç de la presentació, si vols te la passem nosaltres, però clar, entenc que a veure. Intentaré... Anna, per què no canvieu de ponent mentre la Laia potser rebota vale, el PC, no? Sí. Això, vale, els ho proposem a vosaltres, si us va bé l'ordre. Podria potser parlar jo, en tot cas, el que passa que llavors es desfà una mica l'ordre de tota la presentació global, però sí que, òbviament, jo puc fer la primera, si la Laia està d'acord, parlo una mica doncs, de la Fundació i d'aquest antecedent. I després, Anna, doncs, hauràs de parar de compartir la nostra presentació perquè torni a Laia. Això és el problema. Ja li he passat els poders a l'Anna perquè presenti, i, o sigui, perquè faci la presentació. I... Val. Molt bé. Bàsicament, com ja ha comentat l'Anna de l'Oficina Tècnica, no? Doncs jo estic aquí en nom de la Fundació.cat, soc la Marta Valero, gestora de projectes de la Fundació.cat. Llavors, per tots aquells que no ho coneixeu, que entenc que molts de vosaltres sí que la coneixeu, perquè també en algun moment hem estat presents per altres projectes dins de la xarxa Puntí, que hem estat fins i tot presencialment, no? Això que fèiem abans del 2020, doncs ara ens trobem aquí per un altre projecte. Llavors sí que m'agradaria, així a grans trets, explicar què és la Fundació.cat. És una entitat privada sense ànim de lucre, això ens agrada molt dir-ho perquè és així, i llavors la idea és que tothom sàpiga doncs, això, no? Que és una fundació. Som titulars i gestors del domini.cat i gestors del domini.barcelona. Llavors, per tant, amb l'ingrés de la venda del domini.cat, nosaltres doncs, reinvertim aquests diners en projectes fundacionals. Val? Perquè el nostre propòsit és fomentar i promoure la llengua i la cultura catalana a internet, impulsar projectes de capacitació digital i acompanyament, i llavors aquí ja veieu que posa gràcies a la venda del .cat, val? Perquè és aquí on invertim aquests diners per poder, diguéssim, retornar-los a la societat. No? Al final som sense ànim de lucre, com bé diu la paraula, i per tant la idea és doncs, poder reinvertir tots els diners de beneficis de la venda de .cat en projectes, sobretot, de capacitació digital i acompanyament. Que un d'aquests és el jo.cat, del qual ara parlarem. No? I també un altre dels nostres propòsits, i molt important, és facilitar solucions i serveis digitals innovadors. Val? Nosaltres, sobretot, amb el tema de promoure la llengua i la cultura catalana a internet, que és el propòsit principal del domini.cat, doncs el que volem també és ser innovadors i proposar solucions a la ciutadania envers les necessitats del català a internet. Val? Llavors, el per què doncs, del projecte jo.cat, no? Tot i que aquí explica el que és i els objectius, el per què ve d'això, doncs, d'aquestes solucions innovadores, no? On nosaltres ens hem anat trobant durant aquest temps amb els projectes fundacionals, doncs, que fem projectes per l'economia local, fem projectes per a escoles, fem projectes per a entitats, no? Però ens hem anat trobant doncs, que la persona individual ens feia peticions i no tenia cap projecte en concret, no? Cap doncs, benefici real de ser individual en el .cat. No? És veritat que cadascú pot tenir un domini, és veritat que cadascú el gestiona com vol, però ens vam donar compte del que és més important és que gestionis bé el teu propi domini. Llavors, com ho vam poder fer això? O com vam pensar fer-ho això? No? Doncs després de donar moltes voltes i a més, vam creure que en el món digital que estem vivint actualment, on ens comuniquem i ens coneixem a través de la xarxa i més ara, no? Sobretot el 2020,
doncs el que era important saber era fer conèixer la gent, capacitar la gent en la importància de la identitat digital, d'una identitat digital pròpia. Val? Llavors vam impulsar aquest projecte, gràcies però a la col·laboració de la Universitat Rovira i Virgili, perquè sense ells realment el projecte no hauria sortit a la llum com ha sortit i com està funcionant. Val? Però llavors vam tenir aquesta idea, vam col·laborar, bueno, vam col·laborar a la Universitat Rovira i Virgili nosaltres, i vam demanar doncs, el suport al Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya, que també doncs, ens ha recolzat molt en aquest procés i encara ho està fent i ho seguirà fent. No? I llavors doncs, aquest projecte al final, perdó, doncs, després d'aquest rotllo, és una formació en identitat digital, val, que actualment va dirigida a persones que ja hagin superat un dels tres nivells de l'ACTIC i que a més es trobin en situació d'atur. Actualment són aquests els requisits, val, perquè la idea és que dels 1.000 primers que s'inscriuen a la plataforma tindran també gratuït el domini i l'allotjament de .cat, que, com veieu, és l'activitat final del programa. Val? O sigui, després de conèixer tot el que és una identitat digital i després de saber com l'hem de gestionar la nostra pròpia, doncs acabarem el programa amb l'activitat final de crear-nos el nostre .cat i el nostre, diguéssim, el nostre contingut web dins d'aquest .cat envers a la nostra identitat digital. Val? Els objectius, però, ja els acabo, una mica els he anat dient, no? La idea és enfortir, sobretot, les competències digitals de la ciutadania, conèixer el significat de tenir una bona identitat digital, perquè no només és tenir una identitat digital, sinó tenir-la de forma correcta, i això ho veureu també, l'Anna t'explicarà ara quan expliqui el temari del curs, però a més ho veureu durant el curs per a aquelles persones que s'hi apuntin, o vosaltres quan tingueu els dubtes de les persones usuàries del curs, i sobretot, i primordial, l'objectiu és ser capaços de crear-nos la nostra pròpia identitat digital. Val? I amb tot això, doncs, l'Anna ara serà la que s'explicarà tot el projecte, si no és que la Laia torna. No sé si això no s'ha dit tu, Anna, però ràpidament també perquè ho tingueu clar una mica. Ostres, vale, és una formació d'identitat digital, acaba amb aquesta activitat final, però quan dura, on es fa, etcètera, etcètera. No? Doncs és un projecte de formació 100% online, vale, que l'Anna també ens explicarà com s'han d'inscriure i com ho ha de fer, però és 100% online, que té una durada de 40 hores. Llavors aquestes 40 hores les han de dividir en un temps entre 40 i 50 dies, depèn de l'època de l'any, perquè clar, ara amb Nadal hem accedit a augmentar els dies, perquè per tant entenem que tot i que t'inscriguis avui, durant l'època de Nadal no estarem tots fent el curs, i per tant ara són 40 hores dividides en 50 dies. Val? Però la idea general del projecte és que siguin 40 hores dividides en 40 dies, per tant implicaria una dedicació d'una hora al dia, que és prou acceptable. A més, també pots fer-ho doncs, com cadascú vulgui, perquè sempre són online i per tant podries fer 3 hores al dia, 4 o la decisió que un prengui. Per part meva, crec que no em deixo res, entenc que segur ja he generat alguns dubtes que després al final podreu fer. I ara en anglès, no sé si... Per això no sé si passa l'Anna Coy o la Laia. La Laia ha tornat i com, bueno, crec que segurament doncs, pel discurs del projecte i tal, millor deixem la part de l'Anna Coy potser més pràctica, no? Diguéssim, pel final. Intentem a veure si la Laia ha pogut salvar... Hola, bon dia. Anem a apurar una altra vegada. Gràcies, Anna, per la paciència. No, dona. M'imagino el moment. Et passo la presentació, et veiem a veure en càmera. Vale. Veure't, et veiem, tu ens veus a nosaltres. Us veig, sí. Bueno, amb nosaltres, a l'Anna i la Marta. A veure, provem ara si pots... Us prometem que ha funcionat. Ara, no? Perfectament, eh? Ara. Perfecte, vale. Molt bé. Doncs us explico la meva part del projecte Jo.cat, més enfocada al que és l'ACTIC, que com ja sabeu tots és l'acreditació de competències en tecnologies de la informació i de la comunicació, amb els tres nivells que us he començat a l'inici de la presentació. I l'ACTIC el que vol és fer incidència doncs, amb aquesta competència digital. No? Què s'entén per competència digital? Doncs són aquella combinació de coneixements, d'habilitats i d'actituds en l'àmbit de les tecnologies de la informació i la comunicació. No? Doncs que les persones despleguen en situacions reals amb eficàcia i eficiència. Com tots sabeu, aquesta prova es fa en un dels centres col·laboradors. Molts d'ells són centres de la xarxa
puntic i m'agradaria mostrar-vos l'estadística que hem recollit ara fins ara amb aquests 10 anys que portem de l'ACTIC. Fins al moment actual tenim 371 centres actius, el percentatge de centres públics correspondria al 51% i el 49% serien els centres privats. Amb aquests 10 anys que portem de trajectòria de l'ACTIC, que és una certificació oficial de la Generalitat de Catalunya, és interdepartamental, s'han fet al voltant de 125.000 proves d'avaluació, quasi bé, com podeu veure, i normalment en el gràfic es pot veure, no?, com el nivell 1 i el nivell 2 és el nombre de proves que més es realitzen. Estem parlant que gairebé 107.000 proves fan referència a aquests dos primers nivells, no?, i amb el percentatge d'aprovats entre el 60 i el 70%. Pel que fa al nivell avançat, doncs, s'han fet al voltant de 16.000 avaluacions en aquests 10 anys i el percentatge d'aptes és bastant inferior, estem parlant del 31% d'aptes que són del nivell avançat. I en total gairebé són 80.000 persones acreditades que portem en aquests 10 anys del que seria l'ACTIC. Aquí es veu aquesta evolució d'aquests 10 anys. Inicialment, l'any 2010 va ser l'any que més proves es van fer, arribant a aquestes 20.000 proves, no? També coincideix bastant amb els processos selectius, amb les convocatòries d'oposicions, que l'ACTIC és una acreditació, doncs, que està molt ben valorada en aquests processos selectius, no? Després va haver-hi aquesta descendència de proves i, finalment, cap a l'any 2019, vam igualar el nombre de xifres de persones que s'han inscrit i proves realitzades similar a l'any 2010. No? També vam arribar a aquestes 20.000 proves i ara aquest any 2020, doncs, estem també recuperant les xifres i esperem arribar a les xifres de l'any anterior. Com podeu veure també per l'evolució d'aquests nivells, inicialment el nombre de proves es feien més del nivell 1 i del nivell 2, no? El nivell 3 a l'inici, doncs, era més reduït el nombre de persones que es presentaven i actualment, amb diferència, amb molta diferència, el nombre de proves que més es realitzen corresponen al nivell 2 seguidament del nivell 1. I bueno, podem veure com al nivell 3, doncs, ara cada vegada més, doncs, les persones ja es van presentant el que seria el nivell 3 o avançat. Pel que fa a les persones aturades, no?, que també forma part del que ens interessa ara amb aquest projecte, a partir de l'any 2011 es va fer una bonificació de manera que estan exemptes de pagar la taxa de l'ACTIC i estàvem parlant que el 70% de les persones cap a l'any 2012-2013 eren persones aturades i actualment aquest nombre, doncs, és inferior, no? Tot això són xifres fins al dia 30 de setembre i és interessant també veure, doncs, la incidència, doncs, aquest projecte Jo.cat que pot tenir amb el que serien, doncs, les persones aturades i com poden crear aquesta identitat digital o marca personal que la Marta ens estava comentant. Aquí volem mostrar-vos, doncs, una gràfica d'aquest any 2020, no?, i l'impacte que ha tingut el Covid en l'ACTIC. Nosaltres vam haver de tancar els centres col·laboradors, molts d'ells de la xarxa Puntic també, durant els mesos d'abril i els mesos de maig, i es veu, doncs, aquesta diferència, no? I actualment, doncs, ara ja els centres ja han pogut tornar a obrir les seves portes, ja continuen fent les seves proves i és interessant veure, doncs, com també l'impacte de les competències digitals en tot el que és el Covid, doncs, ha influït en el que seria l'ACTIC, no? Vam haver també d'habilitar nous espais, també acompanyats de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que és un centre col·laborador que es va oferir per poder fer proves ACTIC davant de la gran demanda, no?, de persones que durant el Covid volien formar-se i vam haver d'habilitar espais per poder-se formar. Si veiem el percentatge d'homes i dones, també ens agrada molt ensenyar aquest gràfic perquè a l'ACTIC, majoritàriament, com es pot veure, el nombre de dones és superior, no?, el nombre d'homes. Estem parlant, doncs, que el 65% quasi bé de persones acreditades són dones. I això té bastanta relació amb el sentit de l'acreditació o el perquè de que és una acreditació que està molt valorada a l'administració pública, el qual el perfil és molt femení i això també fa, doncs, que l'acreditació ACTIC tingui aquesta vessant, doncs, de gènere, amb el qual el percentatge de dones és superior al percentatge dels homes. És interessant també explicar el treball que portem fent durant aquests darrers anys amb el qual l'ACTIC vol adaptar-se al marc europeu de competències digitals, el DIGCOM. No sé si molts de vosaltres n'heu sentit a parlar, però és un marc que va aprovar la Comissió Europea. Estem parlant que el DIGCOM és posterior a l'ACTIC, va ser a partir de l'any 2013 que la Comissió Europea va treure aquest mapa europeu de competències digitals i amb aquest quadre
és interessant veure doncs, les 8 competències de l'ACTIC, que molts de vosaltres ja les coneixeu, no? Que estem parlant de lo que seria la cultura i el civisme digital, quina és la tecnologia digital i el sistema operatiu, la navegació a internet i el tractament de la informació tant escrita, gràfica, sonora, numèrica, de les dades i presentació de continguts. No? Actualment són les 8 competències de l'ACTIC. Per superar el nivell bàsic s'han de superar les 6 primeres. Al nivell mitjà hi ha totes les competències que l'aspirant s'ha d'avaluar i al nivell avançat doncs, s'ha d'acreditar aquestes competències les més específiques, no? De la C4 a la C8. I aleshores doncs, el Bitscom parteix de la base doncs, que hi ha 21 competències amb 5 àrees competencials i durant aquests anys hem fet un treball conjuntament amb la Universitat Oberta de Catalunya i la UOC, no? I la Universitat Ramon Llull, i hem adaptat el que serien tots els continguts de l'ACTIC per tal d'adequar-se al marc europeu de competències digitals. El passat any 2019, al mes de desembre, vam fer el primer congrés de competències digitals i vam voler presentar doncs, aquest mapa, no? De competències digitals centrat molt al que seria la ciutadana i el ciutadà digital. En aquest mapa el que es pot veure són les noves àrees, no? de l'ACTIC, que començant per la primera àrea fa referència a el que seria el DIGCOM, el que és la cerca, gestió i hem inclòs també tot el que seria l'anàlisi de la informació, tot el que seria navegació per internet, com s'avalua aquesta informació, com s'amagatzema i recupera aquesta informació, això seria doncs, l'àrea competencial número 1. Aleshores, el que seria l'àrea competencial número 2 fa tot el que és referència a la comunicació i la col·laboració, no? Com hi ha la interacció amb aquestes noves tecnologies, com es comparteix la informació i els continguts, com es col·labora amb els mitjans digitals i tot el que fa referència a la gestió de la identitat digital. O sigui, amb aquest àrea de competencial, el projecte jo.cat es veu, no? com es pot fer incidència molt en aquesta àrea per tot el treball de la identitat digital i de la marca personal. Aniria molt lligat amb el projecte. L'àrea 3 faria referència a tot el que seria creació de continguts i nosaltres hem volgut afegir el que fa referència a la programació i a la fabricació d'objectes. Parlem dels drets d'autor i de llicències i comencem també a fer incís en tot el que seria el llenguatge de programació, que creiem doncs, que també és una novetat i és molt interessant que poder recollir aquests nous continguts. L'àrea competencial 3 faria referència a la seguretat i hem inclòs també tot el que seria benestar i civisme, allò que correspon a la protecció dels dispositius, de les dades personals, de salut, de l'entorn. Diguem que és bastant completa també aquesta àrea. I a l'àrea número 5 faria referència a la resolució de problemes i hem volgut incorporar tot el que és l'autonomia, no? Com es resolen els problemes tècnics, com s'identifiquen les necessitats i quines serien les respostes tecnològiques, també doncs, com s'innova amb la tecnologia de manera creativa i com s'identifiquen doncs, aquestes mancances amb la competència digital. Aquest és un treball que continuem elaborant i de cara a l'any vinent esperem que pugui ja doncs, sortir a la llum aquests nous continguts de l'ACTIC. I per finalitzar, bueno, doncs, tal com deia la Marta i l'Anna a continuació, no? Estem molt il·lusionats amb aquest nou projecte de la Fundació.cat i la Universitat Rovira i Virgili sortir a la llum. I també hem estat treballant amb altres projectes d'inclusió i capacitació digital adreçat a persones en risc d'exclusió social. No? Hem treballat també amb l'Associació Sant Joan de Déu de Serveis Socials de Barcelona i de Catalunya per poder fer un incís, bueno, una incidència amb aquestes persones en risc d'exclusió social. Volem fer també una prova pilot de formació en capacitació digital a persones de l'entitat Sant Joan de Déu i creiem que bueno, és un inici i ens agradaria també doncs, que aquest projecte, tant de bo hi hagi molts inscrits i poder-ho que sigui de ben profit per les persones també aturades de l'ACTIC i poder fer una incidència en el mercat laboral i en qualsevol dels àmbits de la societat. I moltes gràcies. Ara ja sembla ser que... Moltes gràcies, Laia. Al final... Al final ho hem aconseguit. Hem patit, però ho hem aconseguit. Ja, rodat. Molt bé. Moltes gràcies. Molt interessant i molt guai poder conèixer el nou marc que s'ha dibuixat. Que guai. Doncs li passem la capacitat de presentació a l'Anna. A veure... Vale. Ai, sí.
Doncs, Anna, com vulguis. Si... Va, crec que sí. Molt bé. La veieu bé? Anna, sí, la veiem bé. Perfecte. Deu que els espectadors, diguéssim, si voleu veure la presentació més gran, podeu fer-ho a través de les fletxetes i veure la pantalla completa, per si ho veieu massa petit o el que sigui. I endavant, Anna, merci. Perfecte. Bueno, la Marta ja us ha dit doncs, com es va generar aquest projecte i el per què de la que la universitat volgués col·laborar. Bueno, ja sabeu que la Universitat Rovira i Virgili és la universitat que té seus a la província de Tarragona, no? Dintre també Camp de Tarragona i Tarragonès. I llavors nosaltres, dintre de les nostres missions, una d'elles és promoure al màxim el desenvolupament de les capacitats de les persones. Òbviament som una universitat, no? I per tant tot el que és progrés personal i de la societat ens ve molt a prop i ens toca, no? I a part, una de les nostres visions sempre és preparar les persones per enfrontar-se a les experiències del món laboral. Està clar que una universitat no pot donar l'esquena al que succeeix al món laboral i òbviament s'han de formar aquestes persones perquè tinguin aquests coneixements que després es necessiten al món laboral, no? A través de, sobretot, les seves capacitats d'adaptació i comunicació. Òbviament, el mercat laboral canvia, les persones ens fem grans, hem de canviar justament, no?, amb aquestes noves avanços, sobretot tecnològics, en les TIC, no?, que sembla que, vulguis o no, hi hem d'anar. A més, amb el confinament ens hem trobat tots, no?, que ens han obligat, volguéssim o no, no?, ara ja tots sabem doncs, què és el Blue Button, sabem què és el Zoom, sabem l'Skype, sabem, no?, allò que dius, ostres, al març, si m'haguessin preguntat, hagués dit Skype i amb la boca petiteta, i ara en ser 200 diferents els he provat tots, no? Llavors, en aquest sentit, la universitat treballa molt perquè això succeeixi, no?, i la gent se pugui adaptar i pugui arribar a comunicar-se millor amb aquestes ofertes laborals. Perquè us fa una idea, doncs, la universitat en el curs passat va tindre 21.400 estudiants, no sol de grau, sinó també de doctorat, de màster i de formació permanent, perquè també realitzem formació permanent per persones que estan treballant o que busquen feina. Llavors, ara sí que ja entrant a lo que és el projecte, us explico primer una mica el temari, perquè al final, no, el que ens importa és de què va. Llavors nosaltres hem dividit el temari en 4 unitats, el que passa que hi ha una que és la 0, que és introductòria, que el que parlem sobretot és primer què és el projecte Jo.cat, no? Per què aquest curs? Que és el que us explica la Marta al principi. També expliquem quines condicions han de tenir els alumnes per realitzar aquest curs. Per què? Perquè, com us ha dit la Marta, demanem que tinguin un dels cursos ACTI, doni igual quin nivell, però un com a mínim. Llavors, per què? Pues perquè treballem unes competències que com a mínim són del nivell 1. Llavors, per tant, òbviament, algú que no tingui el nivell 1 es pot trobar en que li falten doncs, aquests coneixements per poder accedir a la plataforma, per poder saber què vol dir doncs, contestar una enquesta, com haig de contestar certes preguntes, o fins i tot doncs, al final, que parlem de crear-se la pròpia identitat, doncs, com me creo jo una pàgina web, no? I tota aquesta informació. Llavors, un cop ja hem explicat per què necessita ACTI i també per què ha d'estar a l'atur, no? Per què volem reforçar aquestes persones doncs, que al final, al cap i a la fi, el que volen és aconseguir una feina i estem en un mercat laboral, doncs, que hi ha, per mala sort, molta gent a l'atur, i que al final el que necessitem és fer-nos veure nosaltres, no?, com a millors candidats o candidates. Doncs, un cop saben això, no?, els fem una enquesta anònima perquè ells ens diguin més o menys quins coneixements tenen i llavors ja els entrem dintre de quines competències i continguts àptic treballaran durant aquest curs. Llavors, ja no sol és que ells comencen amb una base, sinó que després, si ells al cap i a la fi volen seguir traient-se a nivells de l'àptic, que sàpiguen doncs, que quines opcions, quins de continguts de l'ACTI estan treballant en aquest curs. Llavors, també si parlem de quins programes faran servir i què obtindran, no? Perquè al final no, tots volem sempre obtenir alguna cosa. No? I ja no sol és el fet de que tindran una insígnia que confirma doncs, que han realitzat aquest curs, sinó que al final també el que obtenen és crear-se o millorar la seva identitat digital. No? Perquè tots tenim una identitat digital, encara que a vegades no ho sabem, però la tenim. Llavors la idea és doncs, millorar-la o, si la tenim poc creada, crear-la. D'acord? Finalment, sempre veureu que totes les unitats hi ha un qüestionari per veure doncs, que s'hagin entès les coses. I passarem a la unitat 1. La unitat 1 és més introductòria de què és internet. Per què? Perquè tots parlem d'internet, tots treballem a internet, tots sabem el que és internet, però a l'hora de definir-ho
què és internet? No és tan senzill, no? Llavors, sempre comencem amb una pregunta introductòria, que és com definiries internet? No hi ha preguntes bones ni dolentes, simplement per tu què és, no? Un cop ja ens han definit ells què creuen que és internet, expliquem què és internet i fem una breu història des de 1600, perquè es feu la idea, d'acord, fins a l'actualitat de com han sorgit les coses, no? No han sigut bolets que han aparegut del no-res, sinó que des de fa molts anys la gent ha anat treballant per aconseguir les coses, no? Un cop hem parlat d'això, parlem de lo que és dominis i DNS, regulació, reguladors i registradors, és a dir, què és un domini, perquè jo quan vull buscar el curs àctic o la fundació.cat, escric fundació.cat i m'ho troba, no?, a internet, com puc, doncs, crear aquest .cat, com el puc comprar, qui me l'ofereix, val? I després ja passem a parlar de l'allotjament web i els serveis allotjats. Com us ha dit la Marta, aquests 1000 primers estudiants reben no sol el domini.cat, sinó també un allotjament web durant un any, gratuïtament. Llavors, doncs, els expliquem quin serà el seu allotjament web que obtenen i llavors quins serveis són els més usuals d'haver-hi quan compres aquest tipus de producte, val? I finalment hi ha un qüestionari. A la unitat 2 ja parlem més de ciutadania digital, d'acord? Llavors primer definim què és ciutadania digital, després parlem dels nostres drets i responsabilitats, és a dir, tot dret, no?, al final té una responsabilitat darrere i en molts casos no som conscients de què hi ha darrere. Llavors també parlem del reglament de sobreprotecció de dades, perquè sí que és una cosa que ens trobem en molts cursos que realitzem, que la gent sempre diu que el que està a internet és gratis i hem de començar a diferenciar que no, que hi ha uns drets d'autor, hi ha uns drets d'autoria, i per tant hem de començar a saber, doncs, què puc fer i què no puc fer amb aquella informació que hi ha a internet. Després els parlem de lo que és els termes legals, delictes informàtics i terminologia. Parlem dels hàbits cibersaludables, és a dir, què podem fer, no?, per estar protegits a nivell de seguretat, tots els nivells, no?, de la nostra vida diària respecte a internet. Parlem d'ètica i reputació digital, és a dir, si jo busco el meu nom a internet, què hi trobo? I el que hi trobo m'agrada, perquè potser el que trobo és meu i jo ho he pujat i estic d'acord, però potser hi ha una altra persona que es diu igual que jo i el que trobo potser no m'agrada, o algun amic o amiga ha penjat, no?, la típica foto de festa que tots ens hem fet però no ho volem reconèixer, i llavors és com un, ostres, l'única foto que surt meva a internet és aquell dia, potser no m'interessa, no? Llavors és parlar una mica, no?, de què és ètic, no?, i quina reputació estem creant-nos. I finalment fem també una introducció de la xarxa Contic, per si algú no us coneix, no?, a vosaltres, que és bastant estrany, però fem un petit apunt d'explicar qui sou, no?, i on esteu, per si algú té interès, doncs, en conèixer-vos. És que ara és per tota la part de ciutadania digital. I a l'unitat 3 ja parlem d'identitat digital i marca personal. Ja anem al gros del tema. Primer, el que fem és que es busquin a internet i que sàpiguen si realment aquella identitat, no?, perquè jo sé el que fica el meu DNI, ho tinc molt clar, no?, me'l miro i me'l reconec, millor o pitjor, no?, aquelles fotos a vegades una mica confoses, però me'l reconec, però potser mai he buscat el meu nom a internet. I quan el busco, el que, no?, el fer aquella cerca, el que trobo m'agrada, m'interessa, crec que si algú me busqués fent una cerca de treball, el que veuria li agradaria de mi, no?, me posicionaria bé per aquella entrevista de treball o pel que sigui. Sobre això, comentar-vos que a la unitat 0 els expliquem tots els estudis que hi ha fets a empreses de cerca de recerca de personal, en la que molts diuen que utilitzen les xarxes per descartar possibles, no?, treballadors. Llavors sí que és interessant, no?, doncs, si jo sé que quan fan una oferta de treball i jo envio el meu currículum, després m'estaran cercant per internet, ostres, si jo no sé el que surt de mi a internet, potser aquí tinc un problema, perquè puc tindre el millor currículum del món, saber molt del meu tema, però com a busquen a xarxes el que apareix no els interessa, no? Llavors, un cop hem parlat d'això, no?, de si saben la seva identitat digital, parlem també de lo que és l'identitat i l'IDCAT. Ara mateix, a més, com que justament per les eleccions ja s'està dient que es podrà votar, no?, amb l'IDCAT certificat, doncs aprofitem també, no?, i fem tota l'explicació de què és l'identitat, què és l'IDCAT
quina tecnologia hi ha darrere, no? Tant la de TLT com la de cadena de blocs, òbviament explicat a nivell d'usuari, eh? No volem tampoc crear aquí, no? El nivell 3 d'altres ens queda una mica lluny encara, eh? Però almenys doncs, que sí que sàpiguen en un llenguatge doncs, que es pugui entendre què són aquestes coses, no? Perquè sobretot el blockchain se'n sona molt a les criptomonedes i no sabem molt bé, no? Què pot arribar a ser i què té això amb l'IDCAT, no? Llavors és una mica d'explicacioneta. Després parlem de com millorar el teu futur professional a través de la teva marca personal, quins tips, no, podem oferir per millorar. Un cop hem fet això, parlem sobre la creació i modificació de la nostra identitat digital. Què puc fer jo, sent realista, és a dir, amb els peus sobre terra, què puc fer per canviar? Perquè queda molt bé, no, que algú em digui lo de, no, pues, t'has de crear un Instagram o un Twitter, i dius, ja, però és que jo no sé què és Instagram, no tinc compte, a mi digue'm com me la creo, digue'm com començo, no? I llavors començaré. Llavors aquesta és la idea. Un cop hem parlat d'això, parlem dels serveis d'internet i el seu ús en la creació d'identitat digital. Per què m'interessa potser tindre LinkedIn si estic buscant feina? Per què potser si jo resulta que sóc informàtic m'interessa tindre un compte a GitHub? Si resulta que m'interessa poder parlar de cert tema específic, potser m'interessa estar en un grup de Mastodon que es parla d'aquest tema que jo tinc, i llavors explicar les diferències socials i que tu puguis saber en quines t'interessa estar i en quines potser simplement no cal que hi siguis, perquè al final del dia són 24 hores que hi ha, necessitem dormir, tenim família, tenim altres coses a fer, treballem o no treballem, però ens estem formant o estem fent altres activitats, i per tant no podem pensar que podem arribar a totes les xarxes socials i a tot arreu, perquè no és cert. Llavors és una forma doncs, que ells també vegin com aprofitar aquest temps, no? Que cop que tenen. Llavors, finalment, un cop ja tenim clar què puc fer, què haig de fer, el que fem és, a través de la Fundació Concat, doncs, els ofereix aquesta oportunitat de tindre un paquet de domini i allotjament gratuït per un any, i ja anem a gestionar i controlar la nostra identitat pròpia a través de la creació d'un bloc de WordPress. És a dir, els expliquem com crear el WordPress, com instal·lar-lo dintre del seu domini i el seu allotjament, com començar a crear les pàgines, com ficar-me un tema que m'interessi, com afegir-li les meves xarxes socials, com començar a interaccionar amb les meves xarxes socials i el meu blog, tota la informació de creació de pàgines, d'entrades, tot el que és creació doncs, del teu espai. Què passa? Si jo resulta que tinc una identitat digital que potser no està ben treballada o és pobra, en el moment que jo començo a ser propietària de la informació que penjo a internet sobre mi mateixa, el que aconsegueixo és canviar aquesta informació que hi ha sobre mi. I per tant, puc definir-la cap als interessos que a mi doncs estic buscant feina. Si resulta que jo estic buscant feina doncs perquè resulta que, per dir alguna cosa, treballo en el servei de restauració, doncs potser el que m'interessa és fer un blog que et parli sobre les bones costums a l'hora de treballar en el que sigui, no? O si estic a la part de cuina, doncs receptes o coses que he fet, no? Creacions, per dir alguna cosa. Si resulta que jo estic buscant feina en l'apartat d'administració d'empreses, doncs potser el que puc fer és tips i ajudes a aquelles empreses petites que no saben com poden fer certes activitats. Jo allà m'estic posicionant com una persona que coneix i domina aquell tema. Llavors, òbviament, el boca a boca funciona molt bé i a través d'aquestes connexions que puc fer a través de les xarxes socials amb altra gent que coneix tots aquests sectors i posicionar-me com una persona que coneix sobre aquest tema, el que aconsegueixo és crear la meva identitat digital cap allà on jo vull, que és d'una persona amb uns certs requisits professionals que són els que jo vull projectar. Val? Després de tot, hi haurà preguntes. Que jo sé que estic parlant molt ràpid. Si hi hagués qualsevol cosa, després anoteu i després ho contesto. Un cop ells ja saben de què va i es volen inscriure, simplement han d'accedir a la pàgina del jo.cat, val? I allí veuran que ja s'hi apareix, no? Que si estan inscrits al Servei d'Ocupació de Catalunya, com han demanat d'ocupació no ocupat, i si tenen assolit el certificat 1, el certificat àptic, doncs si apreten la imatge, es podran inscriure. En cas que diguin que no tenen el certificat àptic, el que succeeix és que els enviem directament a la pàgina d'àptic doncs, per animar-los a que el creïn, no? I que comencin a formar-se i si després ens tornin. Val? Llavors, imaginem que sí que el té, el primer que els surt
és una verificació d'edat i procedència, perquè sabeu que l'edat mínima de consentiment digital aquí a Espanya és de 14 anys i per tant mínim, no? Haurien de tindre, òbviament per tindre el dono, no? I les altres condicions també l'haurien de tindre, però és una forma de confirmar-ho, val? Si és correcte pots continuar endavant i llavors ja han de crear-se el compte. Bàsicament demanem les dades mínimes, no? Que són nom, adreça, contrasenya, noms, cognoms, població, i que es comprometin, doncs, a enviar-nos la informació tant del número d'àctic com del seu número de DNI per poder confirmar, doncs, que tenen el certificat, i després el dono com tal de que són demandants d'ocupació. Òbviament hi ha una pregunta de seguretat i finalment, doncs, l'enllaç a l'acceptació de la normativa de la Fundació.cat, doncs, que és qui tindrà les seves dades, val? I ja poden crear el compte. Un cop creat, val? Reben un correu automàtic perquè validin el compte creat i després per com a recordatori de la documentació que s'ha d'enviar. Un cop ens envien aquesta documentació, òbviament aquest correu a vegades va al correu brossa, eh? Llavors si algú us comenta que és que s'ha enviat i no m'han contestat, doncs probablement és que potser ha passat això, eh? Igualment ens poden enviar la documentació inscripcions@jo.cat. Nosaltres amb un màxim de 78 hores els hi validarem la documentació. Actualment tothom que ens envia la documentació ja està validat i fent el curs, amb la qual cosa a mi això estem molt contents, val? Perquè per ara els comentaris són positius i això sempre agrada. Igualment tenim creats correus de contacte perquè si hi ha algú que encara no es vol registrar perquè simplement té dubtes, quantes hores, no? Com deia la Marta, quantes hores són o quan m'acostarà, tenim aquest info@jo.cat. I tenim un altre que és suportjo.cat, que és per quan ja estan fent el curs i surten dubtes de ostres, això de la identitat digital ho entenc com ho expliqueu, però tinc aquest dubte, o com contesto aquesta pregunta? Doncs tindrien aquest altre de suport. Un cop ja els hem confirmat, per tant els usuaris confirmat accedeixen al curs amb les dades que ja van ficar, ens hem trobat que algun a vegades s'oblida del nom o del correu electrònic que ens va donar o de la contrasenya, llavors ja oblidat el nom o contrasenya, simplement aquí el recuperarien, ja s'hi apareix al tauler el curs, d'acord? I per tant ja poden començar a fer-lo. Hem pensat Anna, en la... Anna, perdó que et talli. Sí, sí. Aquest que deia l'Anna anterior d'accés al curs, ho troben també a jo.cat, és a dir, s'han inscrit a jo.cat i després quan ja tenen les dades d'accés a jo.cat, a dalt de tot, com veus aquí, com veieu aquí la presentació, sí. Perdó, ja ho ficava, perdona, és que no m'he donat compte, ho fica aquí en el text. Vale, sí, ja sí. Està, però... No, genial que d'allò, perquè a vegades, com que jo ho tinc tan clar, a vegades no, se me'n va, cap problema. Molt bé, doncs pensant en que podria haver-hi persones amb problemes problemes visuals o dislèxia, la pàgina està creada amb un Moodle, amb un tema que permet doncs, canviar el tamany de lletra, fer-la més gran o més petita, segons necessiti, i fins i tot canviar el fons de color per a aquelles persones que necessiten una major resolució per veure les pàgines web. I fins i tot també té l'opció de canviar la lletra per una més amigable amb persones amb dislèxia. I sobretot comentar això, que les persones amb dislèxia no vol dir que amb això no tindran cap dificultat, no, simplement és més amigable per elles i els ajuda una miqueta, no? Sempre les ajudes a tots ens van bé. Llavors, quin contingut hi ha? Hi ha diferents tipus de contingut. Tenim recursos, que bàsicament són pàgines amb informació, perquè ells es llegeixin i reflexionen. Tenim retroalimentació, que bàsicament el que són enquestes anònimes per saber aquests coneixements previs que ells tenen. Tenim a cada unitat un qüestionari, doncs, per saber quins coneixements s'han assimilat. També tenim llibres, que bàsicament són pàgines que tenen informació i estan categoritzades en diferents doncs, apartats. Tenim tasques on ells han de contestar una pregunta. Aquesta pregunta no té nota, simplement és per fer-los reflexionar i que quedi escrit per després veure doncs, quines són les opinions que teníem entre tots. Tenim lliçons, que bàsicament és com si fos un llibre, no? Són pàgines, però per passar d'una pàgina a la següent han de contestar una pregunta que la resposta està dintre del text que acaben de llegir. I és una forma doncs, també de confirmar doncs, que estan entenent el que estan llegint. No? Tenim enllaços per visualitzar contingut extern, sobretot són vídeos i qüestionaris. I tenim un glossari que inclou, pròpiament un glossari, no?, de terminologia i bibliografia. És a dir, d'allà on s'han tret els recursos, igual que parlem no?, de
que tot el que hi ha a internet no és gratuït, no? Sinó que hi ha una propietat de drets d'autor, doncs tot aquell contingut que s'ha extret d'altres pàgines doncs està referenciat per també doncs, que ells entenguin com s'ha de fer. Val? Llavors, això ja és la teoria. Això és com es veuria la pàgina. Òbviament això és una captura. Després, si voleu, us ensenyo la pàgina concreta. Però bàsicament, perquè veieu, ells quan comencen les unitats, aquí a la dreta els hi va sortint el procés, el seu progrés, perdó. Llavors, un cop li surt aquest simbolet, vol dir que està completat. I tot allò que no aparegui el simbolet és perquè no l'han completat. Quan se completen les coses? Doncs quan jo m'he llegit tot, o quan he contestat una pregunta, o quan he contestat correctament un qüestionari, allí em va apareixent completat. I d'aquesta manera jo puc anar veient la meva progressió. Òbviament, a més, quan fan qüestionaris, veuen la seva nota i tenen una retroalimentació. Si han fallat unes certes preguntes, se li diu en quina part estava perquè puguin tornar enrere i revisar aquell apartat si no ha quedat clar. Sobretot això succeeix quan parlem de drets i deures, no? Perquè a vegades tu els llegeixes i els tens clars, però quan després te fan una pregunta al cap d'un dia o dos, no? Et falla alguna pregunta, aquell dubte de si sempre, si a vegades, ostres, no? Llavors pots tornar enrere, revisar-ho i tornar al qüestionari. Val? Llavors, el seu progrés també els hi queda registrat, poden anar veient de cada unitat com van, és a dir, no? En aquest cas la unitat 0 la tindria tota acabada i de la unitat 1 portaria un 33%. A més, també puc veure quantes hores estic dedicant per saber doncs, si vaig bé o si m'estic entretenint massa o si al revés, vaig massa ràpid i potser no estic prestant atenció a el que estic fent. Val? I finalment, no? Si compleixes amb tots els requisits, perfecte, el que obtens és una insígnia d'assoliment, d'acord? En cas, han de completar totes les activitats i haver creat el seu web. Llavors, un cop han creat totes les seves activitats, ens envien un enllaç al domini que han creat i a la informació que han ficat. Llavors, si en aquesta web hi ha contingut significatiu en català, perquè és una de les coses, no?, que ha de contenir per ser un domini.cat, i veiem doncs, que ha completat tota la informació, ja tenen aquesta insígnia, d'acord, d'assoliment. Llavors, per vosaltres, per la xarxa Puntic, el que hem fet és, s'ha creat una persona usuària, que bàsicament és xarxa TIC, val? Aquest usuari serà per tots. Llavors sí que el que us demanem és doncs, que us facilitarem el nom i la contrasenya, però que no els canvieu, perquè si no, clar, vosaltres sí que la sabreu, però el que vingui darrere no podrà accedir. I que si algun alumne vostre us fa alguna pregunta o algun dubte que vosaltres no sabeu contestar, no? O alguna persona s'adreça a vosaltres, simplement que recordeu que amb el suport jo.cat us podem ajudar i contestar. Val? I, òbviament, doncs, agrair, no?, aquest suport des del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública que ens esteu oferint, no? Que no sol és aquesta xerrada, no?, sinó tot el projecte. Llavors, si voleu, us puc ensenyar el web, allò ràpidament. Crec que vaig bé de temps. Val? Si no, digueu-m'ho, que... i així també ho podeu veure. Val. Això seria la plana, tal com la veuria una persona que accedeix. Llavors, el primer que té és un benvinguts i benvingudes al curs. Òbviament, en aquest cas és la Marta, val, qui li dona la benvinguda, perquè sí que és cert que en un curs que és totalment 100% online, no?, a vegades ens falta aquest caliu, no?, aquesta cosa que hem notat tant, sobretot amb el confinament, que ens hem donat compte que l'online està molt bé, però falta una mica de caliu. Doncs els dona aquest caliu de benvinguda. Llavors, tenen les instruccions per la realització del curs, perquè quedi clar com hem d'anar fent les coses. Veieu que això jo ja ho he llegit i, per tant, ja em surt aquest fet. Llavors ja puc anar entrant a cada un. En cas que jo ja hagi fet una unitat, com és aquest cas, ja he fet la unitat 0, igualment puc tornar a accedir i tornar a veure les activitats. Perquè potser ara me crea un dubte, ara no me'n recordo com va ser això. Llavors, simplement, puc anar accedint a totes i puc anar veient doncs, quina informació hi ha. Val? Llavors, simplement, a través del navegador, puc tornar a la unitat 0. A més, aquí a la part dreta també teniu un altre menú de navegació amb tots els apartats perquè us sigui més fàcil. D'acord? Llavors, per dir alguna cosa, no? Us ensenyo una mica les diferents tipus d'unitats perquè les veieu. Per exemple, en la veu història d'internet, que és això que us deia que és una lliçó, bàsicament, no?, comencem, no?, preguntant, creus que la història d'internet comença abans o després de 1970? Que és un any que és molt proper, no? Doncs, per exemple, si contesto abans,
el que fa és que ja m'avisa de que sí, però potser no t'imagines quant de temps abans, no? Llavors puc continuar i ja comença, i comença des del 1605 i me diu que he aconseguit un punt, dels, un punt que hi havia disponible, no? I m'ha fet els anys. En aquest cas, a més, a partir de... No ho segueixo perquè són unes quantes dècades, eh? A partir d'un cert any que ja és molt més complet, a més, ja hi ha creats els vídeos perquè ho puguin veure a través visualment. Llavors és una infografia a través dels anys, d'acord? Perquè sí que creiem que la informació està bé que estigui, però a vegades doncs, una imatge val més que mil paraules i és molt més senzill doncs, veure un vídeo amb una correspondència temporal, no? Que no pas escrit. Encara que deixem l'escrit per si algú, doncs, per dificultat visual o per qualsevol tema, prefereix doncs, tindre-ho per escrit i poder accedir en qualsevol moment. Com veieu, hi ha totes les referències indicades per si algú vol tindre més informació sobre el tema o simplement es vol informar més. D'acord? Com us deia, a través de les seccions doncs, puc anar veient els diferents apartats, val? Les enquestes anònimes, tot això que us comentava, no? Les preguntes, l'ètica reputació, per exemple, la xarxa.tic, que suposo que és la que vosaltres doncs, més no, gràcies pot fer, tenim la informació, l'entret de la vostra pàgina web, o sigui, bàsicament l'enllaç és a vosaltres, no? I bàsicament és perquè tinguin doncs, la informació i en cas de que algú vulgui arribar a vosaltres, doncs, fins i tot el mapa perquè pugui saber on té una xarxa.tic a prop, d'acord? Llavors, bàsicament, seria anar fent totes les parts del curs fins a arribar a la part 3, d'acord? D'identitat digital. Aquí a l'apartat 3, com us comentava, ja parlem més d'Identicat i Idecat. En aquest cas és un llibre i per això hi ha les diferents parts. Llavors hi ha tota la part d'Identicat explicat, l'Idecat certificat en cas de que se'l vulguin treure, no? Com obtenir-lo, tota la part d'Idecat mòbil també, doncs com se pot obtenir amb tots els apartats, tota la informació, no? Un vídeo de com obtenir-lo amb tota la informació, val? I fins i tot doncs, la tecnologia d'ELT. I simplement en el llibre jo em puc anar bellugant sense tindre que contestar preguntes, val? Perquè es considera bàsicament que la informació ja és com a més contundent i llavors doncs, no cal fer preguntes entremig que podrien distreure. Val? Llavors aniria fent tota la part i llavors entraria tota la part de creació de l'identitat digital. Val? Tota la part d'obtenir el nom, el domini i tota la part d'aprendre WordPress. Val? Llavors, jo al principi ja he explicat tota aquesta part. No sé si algú té algun dubte o alguna cosa. Jo ara tancaré la pàgina perquè podem obrir totes el micro per si hi ha preguntes. I si hi ha alguna pregunta corresponent a això, simplement m'ho dieu i tornaria a compartir la pantalla i us ensenyaria en concret. Val? I ja està, la nostra part. I gràcies, sobretot, no, per escoltar-nos. Gràcies a tu, Anna. Jo crec que ho heu explicat molt clar i molt detallat i molt visual. A veure, ho heu explicat també que teníeu la gent superatenta i llavors, de moment, no tenim preguntes directament en el xat. Així que tenim opcions, que és una que obriu les... càmeres d'aquells que vulgueu parlar, també podeu aixecar la mà a través dels estats en el vostre nom, a la boleta on posa les vostres inicials. Estic fent gestos i els estic fent sola, sabeu? Això de... Ara, allà on teniu el vostre nom, a la llista del costat del xat, diguéssim, podeu aixecar la mà, però sí que és veritat que haurem d'anar repassant qui aixeca la mà. Però d'entrada no sé, si algú vol fer alguna pregunta, aprofitar que teniu aquí les ments pensants i executores d'aquest programa formatiu, aprofitar per tenir més detalls. Podeu... Jo tenia una observació per l'Anna. Ah, sí? Ha estat molt, molt interessant perquè justament a l'IDCAT mòbil ara és una, quan una persona s'inscriu per a la seva zona privada és obligatori passar per aquest tràmit. Ho dic perquè si hi haurà persones que s'inscriuran, que seran anteriors, que no l'han fet servir, però a partir del mes de febrer ja ho tenim. No? I aleshores cada persona que vol inscriure's a l'ACTIC per accedir a la zona privada ha d'accedir amb l'IDCAT mòbil. O sigui, que va bé que incidiu, perquè també tenim moltes consultes amb això de l'IDCAT mòbil a la nostra bústia i va bé
hi haurà aspirants que ja ho tindran perquè ho han fet aquest any, però els que són anteriors, va bé que insistiu en això també. A mi això ens ha passat, Laia, t'ho vaig comentar, que tenim alumnes d'Àctic que saben que van treure's el certificat, per el que sigui, no saben on el van guardar, i et diuen, ah, com el puc obtenir una còpia? Dius, molt bé, mira, vaig a la pàgina web, i diuen, és que no sé si tu l'he dedicat mòbil, dius, fes el curs, i després... Van entrar amb una contrasenya, i ara no, ara el sistema va amb dedicat mòbil. Exacte. Jo també, mira que estem, que no veig preguntar encara, és que m'he hagut d'assentar uns segons, que heu vist que he pagat la càmera, i llavors, no sé si has dit pel tema del curs, que suposo que sí, però per reforçar-ho si no, que quan hagin fet totes les unitats, per poder accedir a l'alta de l'allotjament i del domini, ens hauran d'escriure un missatge, això ho has dit, no entenc? Exacte. Vale. Sí, sí, sí. Exacte. Sí, sí, perquè també ens hi arribaran moltes consultes, jo crec, en aquest punt, si realment aquesta persona usuària de... Bueno, el participant del GeoPuntCat és usuari d'un centre de la xarxa Puntic, entenc que farà preguntes primer a la xarxa, i potser una de les preguntes al final és, ai, és que ara em diu que he d'escriure, no sé on he d'escriure, no? Doncs que sí que hi ha aquest procés, perquè, òbviament, aquests, diguéssim, 1.000 primers, sobretot, tenen un codi promocional a 0 euros i això implica que nosaltres hem de corroborar que aquesta persona ha fet el curs, l'ha fet tot i per tant està en aquest punt de donar d'alta el domini que no està, diguéssim, al punt 0 i per tant entenem que si donem d'alta al punt 0 no sabrà com tractar la seva identitat digital i al final l'objectiu final, com he dit abans, era poder-te crear la teva pròpia identitat digital coneixent la importància que això té, no? Exacte. Vull dir, al final, jo mateixa, com l'Anna sabrà, jo mateixa quan he anat fent el curs m'he sorprès a mi mateixa tot el que no sabia, que jo pensava que sí, de la meva pròpia identitat digital, no? I llavors, de fet, el trobo molt profitós en general, ara mateix els requisits són aquests, però és veritat que si en el futur es pot obrir, diguéssim, a la ciutadania en general, serà profitós per tothom per això, perquè fins i tot, diguéssim, gent que ens dediquem, no?, a internet o similar, encara ens falta molt de coneixement en aquest sentit. Sí. És important també el que diu la Marta, de que no facin l'alta fins a un cert punt del curs. Per què? Perquè si jo faig l'alta i el contingut que pujo no és el que jo vull donar a la meva imatge, el que estic creant és una imatge negativa, no? Uh-huh. O sigui, justament associo el meu nom, doncs, per dir alguna cosa, no? Un cert tipus de pàgina, no? Potser aquesta imatge que estic creant no és la que jo vull que vegin quan busquen el nom, no?, les empreses. Llavors, és important, doncs, que un cop ja entès què és la imatge digital, què vol dir, no? No és la imatge aparença física que surto a través de la pantalla de l'ordinador, doncs em puc ajustar a aquesta imatge, no? Llavors, per exemple, donem molts exemples de persones de diferents camps, doncs, que poden veure com han creat la seva imatge digital, perquè al final, jo, no? Pensem, comunicadors, home, clar, que són comunicadors, aquests ja saben com fer-ho, però clar, nosaltres no ho som. Llavors, quina imatge vull donar? Al final, al cap i a la fi, és... Igual que jo selecciono el meu currículum i fico allò que m'interessa, no? I no fico que he fet un curs de macramé o de guitarra si vull demanar una feina de, en el meu cas jo sóc enginyera química, d'enginyera química, perquè no importa si sé fer macramé o no, doncs el mateix amb la meva identitat digital. Potser que es vegi aquella imatge de que jo estic fent macramé a casa, tant fa, no? I potser la puc tindre en privat i no cal doncs, que estigui en un Facebook públic o que l'estiguin compartint uns companys amb el meu nom i cognoms ficada, o altres coses, no? Llavors, per això creiem que és important, a partir de cert punt, ja poder-se donar d'alta, i no abans. Molt bé. Ai, digues. Bueno, ara sí que veig que hi ha preguntes. Sí, no? Sortir preguntes i ja en tenim quatre en cua, així que... Jo crec que puc respondre les dues primeres, si em deixeu. Bueno, doncs la deixo i així... Sí, ara tu, sí, tant. Laura ens pregunta si hi hauria la possibilitat de fer aquesta formació persones que no fossin aturades, és a dir, que no tinguin el perfil o els requisits que indicàveu, pagant, per exemple, el cost d'aquest domini o quin cost podria tenir la formació i el domini en si. Vale. A veure, actualment això no és possible, com hem dit aquí, no? En aquest cas sí, s'està treballant, òbviament, perquè estigui obert a tota la ciutadania, el tema de que no fossin aturades és algo important, i és veritat que llavors aquí serà la diferència, no? Quin cost tindrà això? És veritat que la formació sempre serà gratuïta, és un, com he dit, de les funcions de la Fundació, al final nosaltres el que fem és reinvertir els diners del domini.cat en projectes per a la ciutadania, i un d'ells és aquest, és la formació a l'identitat digital sempre serà gratuïta, però és veritat que
segurament, i això s'està treballant ara, i llavors sortirà la llum, diguéssim, a 2021, que hi haurà un cost per l'allotjament i el domini, val? Per totes aquestes persones, doncs, que ja estiguin fora d'aquests 1.000 o siguin gent que no està a l'atur. Tot això es farà, es pensarà, ara mateix no s'ha pensat encara, no hem tingut temps material doncs, per pensar més enllà, però sí que s'ha d'obrir la ciutadania per l'interès que està generant. A més, ja tenim, us pot dir l'Anna Coy, hi ha gent que s'ha inscrit i després diu «Ai, però jo no estic a l'atur! Ai, però...» Clar, perquè hi ha molt d'interès i perquè realment la formació seguirà sent gratuïta i, per tant, doncs això podrà tenir accés tothom, però s'ha de veure com es treballa aquest tema del domini d'allotjament, però sí, òbviament, que sigui obert a la ciutadania és un dels objectius principals. Un, perquè ja ho era, no? I això ja ho havíem parlat fins i tot amb l'Àctic i de més, però dos, perquè ara estem veient l'interès real d'un doncs, curs d'aquestes característiques en català, perquè això és molt important, no? Perquè és veritat que òbviament existeix molt de material en català, però recollir tot en un mateix curs, l'Anna i jo ens hem trobat en dificultats de trobar, diguéssim, recursos en català sobre identitat digital, no? I marca personal. És veritat que hi ha moltes conferències, és veritat que, però s'està fent gairebé sempre en castellà. I llavors per això, sí, la resposta és sí, però no et puc dir el cost ara mateix. Perdó per enrotllar-me, però volia que sabéssiu doncs, la importància i la magnitud que està prenent el projecte, no? Que això és algo important de reforçar. Molt bé. Merci. L'Antonio ens pregunta quina és la funció d'Espuntic, no? Que és bàsic, ell entén que és adreçar-vos les persones que venen a treure's l'actic. Jo entenc que les persones que vinguin a treure's l'actic ja se'ls oferirà d'alguna manera a través d'un correu i de més, i entenem, no?, que pot ser que acabin preguntant si han fet allà els cursos, doncs escolta, m'ha arribat això, de què va, si ho saps, llavors ens sembla molt important que dinamitzadors i dinamitzadores que els ateneu i que esteu amb ells, doncs sapiguéssiu de què anava aquest curs i els poguéssiu assessorar, no? I féssiu també una mica d'aquest pont, no sé, vosaltres des del projecte mateix com ho veieu? Bueno, jo deia que podia respondre, però per això mateix que acabes de dir tu, és a dir, per mi hi ha dues funcions principals, no?, en la xarxa Puntic. Un, perquè són els referents tecnològics dels municipis, no?, presencialment fins i tot, no?, i llavors doncs, hi ha dues funcions. Una és aquesta d'una mica divulgadors, no?, també del projecte, no només per fer difusió com a tal, sinó per prendre la importància que té i això transmetre-ho, no?, als usuaris del Puntic. Però és veritat que la gent que ja s'ha cridit de l'actic rebrà, com si ara ho vol controlar, i no rebrà un correu on hi haurà aquesta informació, com ja hem fet ara amb alguns, diguéssim, acreditats anteriors, no? Però l'altra funció, i és la que dius tu ara, Anna, és de suport, sobretot, no? Aquest suport previ on, si són usuaris del vostre Puntic, que a més s'han tret l'actic allà, i a més ja tenen aquesta confiança en vosaltres, on quan tenen dubtes més tecnològics van directament a vosaltres, entenc jo, no? I llavors per això aquest suport principal creiem que ho pot tenir la xarxa Puntic. Però, òbviament, com deia l'Anna Coy, si vosaltres dieu, ostres, sí que conec el projecte, és veritat que he entrat, però mira, aquesta pregunta tan tècnica o aquesta pregunta concreta no la sé respondre, però escric. I llavors pot, directament al Puntic podria escriure a suport@jo.cat o pots dir-li a l'usuari, doncs, ei, per què no escrius a suport@jo.cat, no? Exacte. Però vull dir que és el primer punt de suport, seria el Puntic, creiem, per tema de proximitat, sobretot amb l'usuari, eh? Pels participants que ja hi van. Sí, perdó, pel participant. Sí, vull dir, al final, i també fins i tot si en el vostre punt es genera algun grup, diguéssim, de diverses persones que ho fan, potser fins i tot podria ser com material per fer-lo allò quasi semipresencial, no? Que vagin fent amb el propi punt el curs online i tenir la persona dinamitzadora a prop per fer consultes, no? A vegades aquests escenaris també ens passen. Vale, el Jordi Santell es pregunta, aquesta per la Laia, està previst actualitzar el temari de l'actic? Exacte, sí. No sé si el Jordi ha pogut veure finalment la presentació on explicaven doncs, que s'està actualitzant el temari i s'està adaptant aquest temari al marc europeu de competències digitals de DIGCOM, no? Que és un marc europeu de la Comissió Europea. S'ha fet un treball amb les dues universitats, tant la Universitat Oberta de Catalunya i la Ramon Llull, i tot això són els nous continguts que us he presentat ara fa una estona. Està previst que de cara a l'any vinent tot això es pugui desenvolupar, però clar, cal doncs, també una reforma de la normativa, aprovar una ordre... És un procés que és lent, però tot això ja portem treballant-ho per poder-ho actualitzar i adaptar-se al DIGCOM.
Merci, Laia. A veure, la Mercè Fort ens fa una pregunta tècnica. Els requisits indispensables són tenir un certificat actic i estar a l'atur, no? Això fins aquí eren els mínims, no? Llavors, en tema d'edats, et pots donar d'alta al jo.cat a partir de 14 anys, però l'actic només el pots aconseguir a partir del 16. Entenem que hi ha com un decalatge, no? Si un és indispensable, al final serà a partir del 16. Exacte. I pel que fa a tenir allotjament, potser això dels 14 ja serveix de cara a ciutadania amb aquest projecte futur que comentaves, Marta, no? De poder obrir a tothom. Però si el requisit és l'actic, aturat o no, seran els 16. Sí. El que fa tenir l'allotjament amb domini.cat, a partir de quina edat es pot tenir un domini.cat? Val. El tema dels 14 anys, com ha comentat l'Anna, no és que el programa estigui dirigit a persones a partir de 14 anys, sinó que digitalment es considera que a partir dels 14 anys és quan tens... Bueno, ho pots explicar tu millor, Anna, potser, perquè... Però vull dir que no és que el curs s'ha fet per persones a partir de 14 anys i amb 14 anys ja et pots inscriure, sinó que s'ha de corroborar que les persones que participen del curs són majors de 14 anys i en aquest cas majors de 16 i fins i tot de 18, per dir-t'ho així ja més, no, clarament, però vull dir que no s'ha fet el curs en versió d'això, vull dir. Si vols explicar el motiu de per què 14 anys... Bàsicament és el que us he comentat. Quan tu has de donar les teves dades, les persones menors de 14 anys no tenen aquesta potestat i ho han de fer els seus tutors legals, siguin els pares, o sigui doncs, l'estat, o sigui la persona que és el tutor legal, però a partir dels 14 anys tu ja pots donar consentiment propi. Llavors, el que fan les plataformes, que en aquest cas és un Moodle, el que fa és, per cada país, diu quina és l'edat mínima legal. Llavors, per dir alguna cosa, algú que hagi fet l'àctic i ara mateix estigui vivint a Andorra, no sé, per ficar un exemple, no, que dius, clar, ha pogut fer l'àctic perquè vivia a Catalunya. Bueno, tenim una persona, en concret, que ha fet l'àctic i viu a Múrcia ara, perquè per un problema de feina l'han enviat a Múrcia. Doncs aquesta persona, en aquest cas és la mateixa zona, no hi hauria, però imagineu que fos una persona andorrana, doncs potser a Andorra l'edat mínima legal són els, no sé, 18. Llavors, clar, si aquesta persona tingués 16, en aquest cas no podria fer el curs perquè encara no té dret a donar les seves dades pròpiament. Llavors és simplement per això, eh? Aquí a Espanya la data és 14 anys, però en altres països la data és una altra. Llavors cada país s'ha de regular respecte a la normativa pròpia. I a veure, amb això del tema del domini, la veritat que fins i tot, no sé si segueix el meu company Jaume Medina per aquí, perquè no tinc tanta experiència potser en dominis i ara mateix m'ha pillat la pregunta així una mica, però és veritat que ara el mateix, és a dir, per donar-te d'alta d'un domini, per ser titular d'un domini, has de donar les teves dades, llavors per tant el consentiment de dades per tant és a partir dels 2 anys sí o sí, però a més en aquest cas s'ha de fer un pagament. És veritat que aquí és gratuït, però aquí va amb un codi promocional i, per tant, seria el mateix que fer un pagament. Llavors, fer un pagament implica tenir unes dades bancàries i unes dades, diguéssim, de targeta. Vale? Però, com diu el Pep, sí, òbviament, i ara el Jaume recorroborà, s'ha de ser major d'edat, entenc, pel tema, com també dèiem, de política de privacitat, clar, és que no només s'engloba el curs, sinó que aquí estem parlant d'allà d'una visió al món, no? Una implicació més legal. Jo crec que el Jaume, que diu que ben ha dit que ho ha explicat bé, perfecte. Sí. Jo com el Jaume no havia de parlar, ni punto. Que al final havia de quedar amb la càmera oberta en algun moment, el Jaume. Molt bé. El Jordi també et diu que moltes gràcies, Laia. Sobretot ho comentava perquè a l'hora de fer proves d'accés d'actic hi ha el dubte que tenim de tenir un temari preparat i que quan s'actualitzi el temari que estigui actualitzat. Sí. Sí, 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 totalment. S'ha d'actualitzar el temari i viceversa, no? Totalment. Vale. Trobo que us està agradant a través del xat i sou molt endreçats. La possibilitat de veure's les cares quan parleu. Vull dir que si algú s'atreveix a obrir càmera per acompanyar-nos també i així no escriviu tant. Podem fer-ho, eh? No. Veig ara, per exemple, la Mercè Fort, que estem aquí esperant, potser pots obrir directament, Mercè. Vale, va, obric. Vinga. No, només era estava escrivint que agrair els aclariments, que ja està, més que res ho he preguntat també perquè nosaltres treballem molt en el tema de l'actic, la formació en un grup d'alumnes de l'institut. I clar, sabem que tenen els 16 anys, però encara no tenen els 18. Llavors era una mica perquè a l'hora de
donar-los la informació d'això, que no s'hi trobin al final del curs, que no se poden donar d'alta al domini.cat per no tenir l'edat. Llavors, més que res, era per també tenir-ho clar, encara en este col·lectiu poder fer difusió i animar cosa que facin després d'obtenir el certificat esta formació. Ja està, només era això. I gràcies per les aclaracions. Gràcies, Mercè. Moment APM, que dic jo sempre, alguna pregunta més? No? Igualment, ai, perdó. No, que igual anava a dir, doncs, a reforçar la idea de que suport@jo.cat doncs està obert ja, perquè el curs ja està en funcionament, com heu intuït amb el que deia la Nacoi, no? I també la Laia amb el tema de dades i demés. I llavors, doncs, també vosaltres doncs, podeu escriure suport@jo.cat si és per un dubte del joc, i si no, doncs, també ens podeu escriure, si voleu, a projectes@fundació.cat, que és per dubtes més genèrics, potser de domini i demés, no? Però si és per temes de jo.cat, sí o sí, a suport@jo.cat, i així podrem veure tant l'Anna com jo. I en aquest cas, doncs, encantats de rebre els vostres dubtes, preguntes, aclariments o fins i tot propostes, no? Que a vegades nosaltres, com deia l'Anna, ho tenim tan interioritzat que creiem que ja està perfecte o que ja està bé, no? I al final poden faltar coses o poden sobrar coses, no? Perquè a vegades dius, ostres, això ho has explicat tres cops i jo ni m'he donat compte, no? Marta, el que deies abans d'aquest usuari puntic genèric per tots, entenc, que és que hi haurà un usuari a través d'oficinatècnica@puntic.cat que tindrà una contrasenya, que qui la vulgui ens la demani. Llavors aquí entenc que ells amb aquest usuari podrien entrar, veure tot el curs i per si algú els hi fa alguna pregunta o si fessin sí. Aquest rol de suport i acompanyament, que ells poguessin tenir accés al curs sense haver d'inscriure's individualment i llavors perquè com que no sou aturats, no? Doncs podríeu accedir al curs d'una altra manera i bueno, doncs tenim aquesta via doncs, per poder accedir entre tots. Sí, clar, seria un perfil d'alumne i és a dir, veurien el mateix que veuria la persona que li està fent està preguntant el dubte, llavors això és més interessant encara, no? De dir, mira, em trobo en aquest punt, no sé com seguir, doncs potser si ell o ella entra a la plataforma i ho aconsegueix, doncs li pot ensenyar in situ, no? Aquella persona de dir, mira, has de fer-ho així o així, no? Sí, però sí, és un perfil com el que veuria qualsevol participant de la formació. Actualment ja està creat des d'aquest matí, o sigui que des de l'oficina tècnica heu d'haver rebut la contrasenya perquè l'heu generat automàticament. Vale. Llavors... Sí, confirmo, si no... confirmo que l'hem rebut, eh? Vale, perfecte. Dic, si no, correu brossa, ja sabeu aquestes coses. És veritat que no està arribant massa correu brossa, però això hi passa molt quan envies molts correus, i això ho sabem tots els que estem aquí, no? Envies molts correus des de, diguéssim, una bústia, no? I és veritat que justament des del dia 24 molts correus s'han enviat des de les bústies de jo.cat, per sort i amb molt agraïment, no? Per això també diem sempre del correu brossa, perquè hi ha usuaris que ara ens truquen, és que no he rebut res, mireu el correu brossa i resulta que hi és allà, no? Però bueno. Bueno, si us voleu fer la idea, ara mateix que s'hagin inscrit hi ha més de 260 persones inscrites. Val? O sigui que dels 1.000 ja en tenim quasi 300, com qui diu, no? I hi ha gent que ja està molt avançat del curs i amb la qual cosa bueno, estem molt contents en aquest sentit. La gent ha respost superbé. Un cop s'inscriuen ja poden iniciar el curs i van avançant en les hores. Sí, un cop ens envien la documentació i nosaltres la certifiquem, no? Perquè òbviament doncs, el número d'acti, hi ha gent que ens envia la numeració que està equivocada o qualsevol cosa malament, els hi contestem, no? El que necessitem o no ens envien el certificat que estan a l'atur, per exemple. Doncs un cop certifiquem que aquesta informació és correcta, nosaltres ja els hi donem d'alta al curs i ja els enviem un correu on també els ensenyem per imatges com accedir al curs, perquè no hi hagi cap dubte de com accedir. Val? Llavors, a partir d'allí ja ells treballen. Penseu que el curs és asíncron. Com que no hi ha cap moment que sigui en directe, si tu vols connectar-te a les 12 de nit i treballar a les 12 de nit, no és cap problema, o el cap de setmana, o el dia que sigui. Per exemple, ahir ho vaig estar mirant, que parlàvem amb la Marta, de que l'estada mitjana dels usuaris està sent de 45 minuts, però això què vol dir? Que és mitjana. O sigui, hi ha usuaris que estan 15 minutets potser un dia i hi ha usuaris que han estat 2 hores. Llavors, cadascú s'organitza una mica. Per això també donem 40 dies, perquè potser hi ha una persona que en aquest moment està a l'atur i de veritat li va bé fins i tot acabar-ho ràpid i avui m'hi fico
i en 3 dies me l'he acabat tot, no? I hi ha una persona que potser diu, no, mira, jo és que tinc família, estic a l'atur, sí, tinc més temps, però tinc família, haig de fer altres coses, m'estic preparant també amb altres cursos, puc dedicar una horeta o mitja horeta. Doncs tens 40 dies per anar fent. Val? I ara que és Nadal, bueno, que vindrà Nadal, hem donat 50, perquè així doncs, tothom puguem celebrar el Nadal bé. Sí, més a marxa. Sí, exacte. El Nadal de Nadal, hores extres per fer. Eh? Exacte. Bueno, si ens envien torrons també podem parlar, no, de aquestes coses. Bueno. Teniu més dubtes? M'agradaria saber si la pregunta de l'Antonio sobre el rol dels Puntic, no? Una mica per centrar en l'específic dels que esteu aquí, ha quedat clar a nivell de dinamitzadors que podeu oferir i quin paper podeu jugar amb això. Ara sí que no ens assenten molt, doncs també amb aquest usuari d'oficina tècnica també podeu veure els materials, els continguts que s'hi expliquen, que també com a autoformació entenc que els hi pot servir a l'hora també d'assessorar després als altres, no, a les persones inscrites, poder-te fer una mica el curs sense que et doni el certificat, diguéssim, però sí com a manera de veure la informació pot ser interessant també per poder assessorar millor. Això també és un avantatge que teniu a l'abast. I això per avançat que tindran si a 2021 volen apuntar al curs realment per tenir la insígnia i de més, això per avançat que tindran, hauran estudiat durant molt temps abans i podran fer més ràpid i millor, no, que a vegades va bé també per actualitzar-se, per poder reforçar el que et pregunten i tal, no? Pues, sapigueu haver-t'ho pogut mirar abans. Molt bé, no sé, alguna pregunta més? Ho ha explicat molt clar la gent. Anem en temps, o sigui, anem allà clavats. Anem superbé, perquè de fet les preguntes, no, havíem de començar també com ara. Sí, sí. I bé, hem anat aprofitant bé les estones que teníeu cadascú. Estic mirant, repassava a veure si hi havia alguna malsada, per si algú s'havia atrevit. Mira, l'Antonio. Hola, com estàs? Hola, bon dia. Bon dia. Mira, estava pensant d'escriure pel xat, però crec que acabeu per aquí i així feu una miqueta més de pinya. Més caliu. Bé, primer felicitar-vos pel projecte, m'ha semblat molt interessant. Bueno, jo soc l'Antonio Collado, de la Colònia de Santa Coloma de Cervelló i també de l'Associació de Persones Dinamitzadores. I bé, personalment jo porto a terme ja, sempre en els cursos que faig, en les formacions que faig, sempre havia parlat del tema d'identitat digital, de ciberreputació, de ciberciutadania, és un tema que m'interessa molt i per això m'ha interessat molt aquest projecte també. Bé, jo he fet la pregunta aquesta de quin era el paper nostre en aquest cas, entenc que som prescriptors d'aquesta formació, però no m'ha quedat clar, per exemple, jo per exemple tinc un llistat de persones que ja han fet l'actic amb el meu punt, fotiment de gent. Entenc que aquestes persones vosaltres ja deu enviar informació o jo podria enviar-los informació de dir-les, recuteu, que sapigueu que està això, o ho fem per duplicar, per mi no tinc cap problema en enviar aquesta informació també. Seria una possibilitat que nosaltres fessin això i també amb les persones que han de venir. Ho entenc que vosaltres d'ofici ja enviareu quan vinguin a fer l'actic, s'inscriguin a l'actic, ja envieu aquesta informació. No m'ha quedat clar això. Et dic una mica, Antonio. Nosaltres des de l'equip de gestió de l'actic s'ha fet un enviament massiu. O sigui, s'han enviat a més de 9.000 persones que estan en condicions de persona en situació d'atur amb algun dels certificats de l'actic. Això per una banda. Aquestes persones, algunes ja s'han inscrit, i el que tenim previst també és fer un enviament una mica periòdic, si pot ser setmanal, per aquelles noves persones que estiguin a l'atur i també hagin superat alguna prova de l'actic. O sigui, si vosaltres teniu detectades, podeu també fer la difusió, podeu fer arribar aquesta informació, però que sapigueu que prèviament, des de l'equip de l'actic, ja s'ha fet aquest enviament, ja s'ha informat d'aquesta sessió. De fet, demà tenim l'altra sessió informativa, que és la sessió que serà per a les persones aspirants, que en tenim ja més de 300 persones inscrites, també perquè tinguin de primera mà doncs, la informació, tot i que veig que moltes, Anna, ja han començat, no, a fer la formació, que sí, això no, sí. No tenia clar si havien començat o un cop es fes la sessió informativa a partir de demà començarien. Sí, vale. Ja estan assabentades. I entenc que la segona part... Perdona, que t'he tallat. No, per tu era, Antonio, també, com deia la Laia,
crec que en el vostre cas fer un enviament, si us interessa com a puntic aquestes persones acreditades amb aquest projecte, no es trepitja, perquè al final, com diu la Leia, el que hem fet nosaltres és un enviament massiu, és a dir, hola, som tal persona i t'informem d'això, no? Jo crec que en el teu cas, quan tu fas aquest enviament, generalment entenc que és molt més proper de hola, bueno, com esteu, no? Una mica, ei, doncs, no sé si us han parlat d'això, però existeix. Ho dic perquè també vam fer un enviament als centres col·laboradors de l'Àctic, que no han de ser puntics, no? Pot ser que siguin puntics o pot ser que no. No. I molts d'ells a mi em responien, en el meu cas concretament a mi, perquè dic-me, ei, ja he fet difusió a les xarxes, però ho enviaré també a les persones que s'acrediten de l'Àctic. I jo, en el meu cas, deia, doncs endavant per això, perquè és un enviament més proper, no? De dir, sé que ja coneixeu això o potser us ha arribat això, però perquè crec jo com a dinamitzador d'aquest puntic que és important per vosaltres, no? Si ho reben d'una persona com tu, potser sí que diu, ostres, si m'ho està dient l'Antoni, potser que sí que és veritat que ho hauria de mirar, no? Antoni, per tant, bueno, que ja pot formar-se amb tu al punt, confiaran més en que l'Antoni els digui, escolta, ja aquest curs és interessant i pot ser una continuïtat i el que l'àctic que vas fer i de més, i et donarà una oportunitat de tal. Sí, és que, bueno, jo estic pensant que, a veure, quan venen a fer exàmens, també fer-li quan jo li faig la introducció de com han de fer l'examen, de, bueno, tota la introducció que jo els hi faig quan venen a fer la prova, pues, pot incloure també i que sapigueu que està això per una banda, i després sí que és cert que jo tinc no sé, estic pensant que en les formacions que faig també incloure això, les que faig a maturats per tema de recerca de feina, bueno, pues incloure també això, és a dir, sí, jo puc prescriure això en moltes punts del meu espai, o sigui que sí, ja ho farem això. Una altra coseta us volia comentar, simplement un suggeriment, que és el tema de les insígnies. Ho dic perquè a mi m'ha passat. Expliqueu molt bé què és una insígnia, perquè hi ha gent que quan jo li he donat una insígnia d'aquesta m'han dit, això que és una pegatina o què? Llavors, se li ha donat la validesa que té i expliqueu-lo també. Ho dic perquè no sé, si li diu insígnia hi ha gent que pot pensar, ostres, doncs això per què me val a mi, no? I bueno, doncs té una validesa X que haureu d'explicar molt bé quina és aquesta validesa, perquè a mi m'ha passat, no, que m'han preguntat, ¿esto qué es? ¿Esto es un título? ¿Esto es un diploma? ¿Es una pegatina? ¿O esto para qué sirve? No? Hem de fer una miqueta de pedagogia també, que això, bueno, doncs és un tipus de certificació extraoficial, però que, bueno, que té la seva validesa en quant a demostrar continguts, no? O coneixement de continguts. Sobre això estem treballant amb la Marta per poder-li donar una cosa una miqueta millor. El que passa que encara ho hem d'acabar de perfilar i veure com es pot fer, però ja no sols seria donar-li aquesta insígnia, sinó que seria, bueno, vam estar mirant de fer un document, doncs, que des de la part de la Fundació certifiqués el fet d'haver fet les 40 hores i servís com una mica més de certificat dintre de que, doncs, òbviament no és un certificat com a tal, no? Però sí que des de la Fundació, doncs, indiquessin que certament havia superat el curs i amb una assignatura no més oficial, no? Per el que tu comentes, de que la insígnia a vegades hi ha gent que diu, bueno, i com ho fico això al currículum? No? Però, no, bueno, sí. I comentar una cosa, juraria que des d'Àctic aquest missatge massiu s'ha fet a les persones que en el seu moment van acreditar que estaven a l'atur i no van pagar, doncs, les tasses, però sí que és cert que potser algú que es va treure a l'Àctic fa X temps ara se troba en situació d'atur i en aquell moment no ho estava. Exacte. Des de la xarxa, que vosaltres teniu com un contacte més directe, segur que potser algú que potser va fer l'àctic amb vosaltres us torna dient, mira, ara estic a l'atur, què hi ha que creguis que pot ser interessant o que tinc accés, no? Llavors aquí sí que vosaltres feu una gran feina, perquè és això, és aquest contacte directe de mira, jo sé que vas fer i a més ara sé que estàs a l'atur, cosa que nosaltres, o la Laia en aquest cas, no pot saber què ha passat a la vida d'aquesta persona o com no, està. Vosaltres teniu el llistat, diguéssim, de la situació laboral que tenien en el moment. En el seu moment, però pot ser que hagi canviat, com explica molt bé l'An. Sí, clar. Aquells que hagin trobat feina, doncs genial, o sigui, estem encantats de que no puguin fer el curs per ara, ja el podran fer l'any que ve, no? Però sí que, doncs, al revés. Bueno, que puguin fer quan sigui oberta tota la ciutadania. Exacte. Molt bé, moltes gràcies, Tanco micròfons. Bona nit. Un plaer veure't. Mira. Com sempre. Tenim una nova pregunta, l'Antonio Bonastre, d'Antonio. Les persones que han fet els cursos Competic i que no tenen un número de registre, com ho han de fer per inscriure's? Ja han tingut inscrits,
Sí. A més, no sol competir, també persones que han fet l'assignatura de la UOC, que és treball en equip i xarxa, si no recordo malament, és que jo la tinc, he descobert que tinc el nivell desàctic aprovat. Llavors, aquestes persones, tant si venen de competir com venen de la UOC, el que ens han de fer és enviar el certificat, perquè a la UOC apareix un codi que pots comprovar a la UOC si aquella assignatura està aprovada, i en el cas de competir, doncs el mateix, és un certificat oficial en numeració. Ens envien el certificat i nosaltres comprovem doncs, que no estigui tocat, no? Allò, que no hi hagi cap cosa estranya, confirmem la numeració i és el mateix que si tinguéssim doncs, l'àctic perquè està similar. Clar, hi ha reconeguda l'equivalència, com diu l'Anna, tant amb la UOC com amb el competir i amb l'Ekerna, aquí tant també hi ha una ordre reconeguda d'equivalència i és equivalent a competir amb l'ACTIC i això amb l'Anna doncs, no hi ha problema perquè pugui fer la consulta i donar l'acceptació, perquè estaria equivalent a l'ACTIC. Sí. Mireu, el Ricard diu que si voleu o creieu que l'acreditació que a l'acreditació també hi figuri la Generalitat, que també podem parlar amb això de les insígnies que comentaves de portar-les una mica més enllà, doncs que la Generalitat també podria figurar com a avalador del contingut. Uh-huh. Antoni, important harmonitzar l'ACTIC amb el DICCOM quan a contingut de qualsevol territori. Sí, correcte. Jo crec que estem totes d'acord, no? Totalment. Sí. En el Campus Lab, el model de Puntic, per exemple, hem començat a treballar també, bueno, tenim muntada l'estructura d'insígnies i també amb alguns cursos d'autoformació també es poden aconseguir, així que segurament sumar-nos a la petició de l'Antonio per part nostra, a explicar bé les insígnies i també no, a fer servir el nou sistema de competències i anar-les aplicant a les diferents formacions que tinguem amb aquesta nova classificació i preguntes que tenim ganes ja de fer anar i completar. No sé, noies, voleu afegir alguna cosa més? De tant en tant, quan aneu explicant coses, sorgeixen, no?, que susciten noves preguntes. No, en aquest cas, donar-vos les gràcies doncs, per tot en general, però sobretot per aquest suport dels propis Puntic, no? Que al final, realment, com dèiem, tot i que el 2020 ens ha accelerat aquesta, diguéssim, vida de teletreball i de videoconferències, encara existeixen llocs presencials on molts usuaris acaben, diguéssim, assistint perquè necessiten una ajuda propera. Com dèiem, que realment online, tot i que intentem produir aquest caliu i de més, doncs encara li està faltant, no? Llavors, és un honor que, diguéssim, ens feu aquest suport presencial des de diferents municipis perquè nosaltres no podem arribar i sabem que existeix, no? Al final, vull dir que moltes gràcies i agrair-vos, doncs, a tots, a l'Àctic, a la Universitat Rovira i Virgili i a l'Oficina Tècnica, doncs, aquesta sessió d'avui, que crec que ha sigut molt profitosa tant pel Puntic com per nosaltres mateixes, no? Per adonar-nos d'algunes coses que hem de millorar i que fins i tot doncs, treballarem conjuntament. Així que gràcies. Sí, jo també comparteixo l'agraïment, la veritat és que ha estat un plaer i ara ja doncs, continuem ja amb la sessió de demà preparant-nos per adreçar-nos a les persones directament, no? Als usuaris, que al cap i a la fi són els principals interessats i esperem que sigui també molt profitosa. Exacte. I des de la universitat, òbviament, el mateix, no? Que gràcies. I qualsevol dubte o pregunta, recordeu support@jo.cat i que vagi molt bé. Doncs moltes gràcies a totes per explicar-nos-ho tan clar i concís per aquest tret de sortida, no? També que esperem que la conjunció, diguéssim, de, no? De tots els aparells des de la Fundació, la Universitat, l'ACTIC i els Puntic no? Sigui com una màquina ben engranada que faciliti, no? Que tot això, que totes aquestes persones, al final, que és el que ens interessa, tinguin una bona concepció de la seva identitat digital i la duguin a terme de forma responsable, diguéssim, i com a mínim amb un raonament crític del que hi ha. Així que us agraïm molt doncs, el contingut i la presentació.
El silenci del xat s'ha transformat en agraïments. Agraïments. Sembla que ha estat ben acollida, enriquidora, interessant, així que us ho trasllado. Moltes gràcies. I doncs, qualsevol cosa ja sabeu on som. Tant vosaltres, amb el projecte jo.cat i amb relació a Oficina Tècnica i les persones dinamitzadores, i la resta, que no us veig les cares, que sí que us diria que si voleu, ara com per fer un tancament, obriu les càmeres i ens veiem tots una mica i sabem amb qui hem estat parlant, i si els voleu veure tots, us recomano fer petita la presentació, minimitzada, i si veureu les cares més grans, perquè jo sincerament a mi em faria gràcia veure algunes cares que he vist que estaven inscrites i que em faria il·lusió veure la cara, que fa temps que no ens veiem. Us animeu a obrir? És una mica lent perquè s'ha d'acceptar, no, en el navegador la càmera que connecti amb l'espai. Mira el Juanjo, que et veus? El Juanjo feia molt que no ens veia. Bueno, feia il·lusió. Jordi, Celestiu, Ricard... Doncs... Mira, la Raquel també. La Raquel també feia dies que no ens veia. Doncs, al final, una bona assistència. Moltes gràcies a tots i totes per ser aquí i per compartir aquesta estona. I quasi que em queda dir-vos que us esperem la setmana vinent i l'altra a les jornades de Puntic, a la jornada de la dinamització d'internet social, que us hem preparat un munt de trobades i xerrades interessants que no fan més que donar continuïtat en tots aquests temes digitals i de ciutadania digital que a tots ens interessa.